Són algunes de les signatures que han recollit aquest dimarts a la tarda el grup de veïns de les Franqueses que demanen que el CAP de Can Prats recuperi el nivell assistencial que, segons lamenten, ha perdut el centre des de l'inici de la pandèmia. Volem un CAP accessible, de qualitat i sobretot que ofereixi el servei assistencial que ha de fer servir. Per qualsevol persona, la sanitat és important i sembla que ara està una mica donada de costat. Personalment sóc usuari d'aquest CAP, tinc canalla i amb la canalla pues, sí que he hagut de fer-me desplaçaments fins al CAP de Bellavista, que no és el problema traslladar-se a Bellavista, però ostres, crec que potser és el moment ja de tenir el nostre o les nostres pediatres. En el seu moment, quan van construir el CAP, ens van prometre fins a dues pediatres, una pel matí i una altra per la tarda. Entenem la situació que hi ha de la pandèmia, però clar, de tenir o hauria de tenir dues a no tenir cap, és una mica neguitós per les persones que estem aquí. Expliquen, per exemple, que els més joves s'adapten més o menys a la nova realitat, però alerten que als més grans els costa més utilitzar les eines digitals. Els impulsors de la iniciativa insisteixen que no volen anar contra ningú, sinó simplement tornar als nivells que creuen que ha de tenir la instal·lació. De fet, reconeixen que la pandèmia té bona part de la culpa, però no tota. Entenc com a culpable, entre cometes, si ho volem dir així, que la Covid ha sigut la principal culpable. I ja et dic, entenem la situació actual del Covid. Però clar, si podem entrar a un camp de futbol, si podem fer una festa major, si podem fer depèn quines coses, amb les seves mesures corresponents, entenem també que es pot fer un servei mig normal o el més aproximat a la normalitat d'un CAP com el que tenim. La recollida de signatures estarà oberta fins al dia 24. Els interessats poden fer-ho en diversos punts del municipi que detallen a les xarxes socials.